En aquest videotutorial veurem com podem retallar diferents fragments de so d'una pista i afegir-los a una altra pista. Sovint, quan estem treballant en diferents pistes, si els sons han d'anar de forma consecutiva, és més fàcil i més còmode treballar amb una sola pista. Per tant, pot ser convenient seleccionar diferents fragments de diferents pistes i juntar-los amb una única pista. En aquest cas, per exemple, estem treballant amb dues pistes. La primera conté el so d'un mosquit. I la segona, el so d'una vaca. Ara veurem com podem retallar un fragment d'una pista i afegir-lo a una altra. En aquest cas, seleccionarem tota la pista de la vaca, ens adreçarem a Editar, Retalla i situarem el punt d'inserció a l'inici de la primera pista. Ara senzillament haurem de fer Editar i Enganxar. D'aquesta manera ja tenim el so de la vaca al davant del so del mosquit. Tanquem la segona pista i ja treballem amb una única pista. Veiem que, de fet, els dos fragments són independents i podem desplaçar-los de forma independent. Imaginem ara que volem gravar, enregistrar el nom dels diferents animals. Anem a fer-ho. Vaca, mosquit. Ara senzillament haurem de seleccionar el fragment de so que volem retallar i enganxar-lo a la primera pista. Vaca, mosquit. Seleccionem on hem gravat vaca, editem, retallem, ens situem a l'inici de la primera pista i enganxem. I fem el mateix amb la locució de mosquit. Ara ja podem eliminar les restes de la segona pista i ja tenim en una sola pista els 4 fragments. Anem a escoltar-ho. Vaca, mosquit. I això és tot.